Aviat no deixarem travessar ningú pel carrer. Acaben d'arribar tots els cotxes a boxes. En breus moments començarem la tercera ronda. I l'altra, aquella, i l'altra, la seva germana, la gran que va amb les monedes, són exactes, dues que són d'aquí. Exactes són. Que tenen el nen que són. El nen que no s'ha pogut cuidar. S'ha pogut de quedat. Ara va fer un temps que era de